Fundació ISG presenta Faig d'actor Les memòries de Carles Arquimbau, narrades per l'autor, en pròleg de Carme Sansa, en veu d'ella mateixa. El títol és ben explícit. En Carles fa d'actor, com fa d'activista o d'escriptor. Una cosa és ser i l'altra és fer, tot i que el que fem va construint el nostre ser. Sé o no sé, aquesta és l'eterna qüestió. I si arriba o no, per camins insòlids. L'atzar reparteix. La voluntat hi juga. En Carles és un home d'ofici que comença a fer d'actor la maduresa donant via lliure a una vella vocació. Conscient del repte que cara, té l'olfacte de reciclar-se amb els millors mestres, de treballar amb professionals de prestigi, aprendre i créixer per poder fer creïble la mentida de la ficció o les grans veritats de la conducta humana. Mentre segueix fent d'actor, aquest home culte, curós i perseverant, conscient que la seva memòria és una petita part de la de tots, ens ofereix un mosaic del temps que li ha tocat viure. A faig d'actor, tal volta descobriu records oblidats de la vostra història, de la història comuna, de la que dia rere dia fem entre tots. Araceli Bruc-Clar Faig l'actor. Com un pierrot desconcertat vaig fer via. Pròleg S'imposo a pensar en el Carles, en l'estimat amic Carles Arquimbau. Em ve al cap un enfilall de qualificatius. Honest, valent, fidel, compromès, apassionat, amb iniciativa, amb sentit de l'humor. Em fa l'efecte que de tot el que ha anat fent a la seva vida, tant si ho ha triat com si no, i potser perquè mai no es pren res amb frivolitat, n'ha tret profit. El que és indiscutible, però, és que ha sabut lluitar pel que volia aconseguir. No és gaire habitual que una persona de més de 40 anys i amb una situació estable tingui la valentia de fer un cop de cap, deixar-ho tot i començar una nova aventura. Fer d'actor, com diu ell. La feina en aquesta professió, ja se sap, no té continuïtat. Actualment, com moltes d'altres. Sovint els contractes són efímers, però tot i així, en Carles va tirar el dret i va voler viure només de la interpretació. I ho va encertar. Stanislavski deia que sense tècnica no s'arriba al talent. En Carles, conscient que només amb la vocació no n'hi ha prou, es va anar preparant tant com va poder. Sempre he pensat que té una cosa al seu favor. Un físic especial, peculiar i una mirada molt expressiva. La temporada passada, d'aquest mateix 2019, el vam poder veure a Com si fos ahir, la novel·la de la tarda de TV3, interpretant l'Arturo, un malalt d'Alzheimer que va convertir en un personatge absolutament entranyable. Només calia veure com la gent al carrer se li apropava per felicitar-lo. L'any passat, a la seca Espai Brossa, va participar a l'espectacle Top Màgic 2018, on hi feia de regidor i d'ajudant del MAC. Amb el seu sentit de l'humor i gairebé sense parlar, va crear un ajudant inusual, sorrut i divertit. Les afinitats, és innegable, apropen les persones i amb en Carles en compartim unes quantes. De fet, de petits i d'adolescents, quan encara no ens coneixíem, ell i jo vam gaudir cantant, jugant a bàsquet. Potser era premonitori. Ara, a més a més del teatre i de formar part de l'Associació de Teatre en Berra de República, ens uneix el no a la guerra, la lluita per la igualtat entre homes i dones, la defensa de la nostra llengua i la nostra cultura i el desig d'una Catalunya lliure. L'amistat, la confiança, ha crescut s'ha fet gran. Anem a plegar en records. Un viatge al Senegal amb una colla d'amigues i amics, un sopar a casa nostra a Menorca, amb la Marta i en Pep, unes gambes boníssimes, converses llargues per telèfon a la nit i anar fent. En Carles diu, com un pierrot desconcertat vaig fent via. Jo dic que va fent camí molt serè. Carme Sansa. Introducció. El fet teatral. Gala Mostra't al Centre Cívic Sandaro. El desembre del 2016, el Centre Cívic Sandaro de Barcelona, on estava assajant Monta 451, una proposta de creació pròpia, em van demanar que apadrinés la gala Mostra't, l'acte final del curs teatral que centre impartia acollint companyies joves emergents. Els hi vaig dir això. Que maca que és aquesta feina, la d'actor, vull dir, o director, o qualsevol de les especialitats que tenen a veure amb el fet teatral. Que maco és sentir-se partissa d'un procés creatiu amb les imprescindibles complicitats que això comporta. Que maco és haver de fer una immersió en el conflicte a tractar, a representar, perquè no hi ha teatre sense conflicte. Que maco són els assajos en el que es treballa, a sua. Que maco és el camí cap a casa després d'un assaig en el que es reflexiona sobre el treball en procés. I que maco és posar tot això en solfa dalt d'un escenari on tot es consolida. Bé, més o menys, ja m'enteneu. Jo tenia un amic, un col·lega veterà, que deia «Jo, després de les cent primeres funcions, és quan començo a trobar-me segur dalt de l'escenari». És exagerat, és clar, però ja sabeu de què parlo. I que maco i interessant és aconseguir de crear-se l'estat d'ànim just per mostrar el conflicte del personatge, és a dir, transformar-se, enganyar l'espectador, fer-li creure que tu no ets tu, que no vegi l'actor, que es cregui el personatge. Concloent, fer creïble la gran mentida, la gran mentida que és el teatre, una mentida meravellosa. Jo vinc del Teatre Amateur i sé què és aixecar una funció amb pocs recursos. Funció. M'agrada aquesta paraula. Perquè nosaltres fem una funció. Maltractada. Però fem una funció a la societat. Una aportació a la cultura. Crec. Em penso. Com deia, a vegades amb pocs recursos, però amb una altra paraula màgica. Vocació. Sense vocació difícilment hi pot haver teatre. La vocació és com una flama que portem a dins que, si és forta i ferma, no cal alimentar-la. Tu t'alimentes d'ella. I seria de rucs jugar-hi en contra. Seria com comprar un bitllet cap a la infelicitat. Deixeu-la que cremi. No us fareu rics, però sereu feliços. El pare i les estelles. Els pares, valencians. Tres fills. El gran, el Josep Maria, l'Enric i jo. El pare era escultor i el que portava els diners a casa. La mare ens cuinava, ens vestia i cosia en moments de calaix fruix. I també fou la que em va buscar trobar i acompanyar el primer dia de la meva primera feina a Gràfiques Oriente, a Gràcia. Aleshores, plaça rius i Taulet. Avui, plaça de la Vila. A fer de caixista. Tenia 15 anys. El pare, en cobrar jo la primera setmanada, va guardar el sobre i hi va escriure efemèride familiar. En Carles, el menut de la casa, ha cobrat sa primera setmanada, 175 pessetes, 3 del 12 del 1960. Sobre que jo guardo en un prestatge emmarcat i que sovint contemplo. Ja podeu sospitar que d'estudis jo just al el batxillerat elemental l'Enric va fer música i el Josep Maria, peritatge mercantil. Estudiar als anys 60 no era gaire engrescador. Ja us explicaré el meu primer dia a l'Institut Aucies Mar per fer primer de batxiller. El pare, us deia, era escultor d'imatges religioses tallades en fusta i tenia el taller al carrer de Santa Rosa a Gràcia. La porta del taller era tota de vidres glaçats, menys un, pel qual la gent que s'hi aturava mirava com d'uns quants taulons encolats, a cops d'enformador, martell i gúbia, el pare anava configurant el que seria un sant, un sant Crist o una mare de Déu. El pare, en iniciar una escultura, sempre deia Aquí dins d'aquest bloc de taulons hi ha un sant pancràs, o el que fos. Només cal treure-hi tot el que s'obre. Tallava imatges de mida natural, però també de més grans. Recordem el cas d'un sant pancràs de més de dos metres que quan el varen venir a recollir van haver de tallar la circulació del carrer per tal de carregar-lo en el camió adient era tot un espectacle que congregava tot de veïns bocabadans, un esdeveniment pel barri. El mateix va passar amb un pas del davallament de la Santa Creu. Set figures. Tots tres germans, a casa hi tenim alguna peça d'ell. Tots tenim un Sant Jordi i jo, a més, hi tinc una reproducció del Cris romànic de Vegeta. Allà on hi havia el taller del pare, ara hi ha un bar musical. A vegades, quan hi passo per davant, penso «Algun dia hi has de venir, però no, no ho faré. Prefereixo recordar el taller del pare amb olor de fusta i catifa d'encenalls que no pas amarat de fum i saxo. No sé si és costum que els escultors firmin les seves obres. El pare no ho feia mai» se'ns fa difícil saber-ne gaire de les seves obres. D'algunes sí que en tenim coneixement, però. Sabem que té una santa bàrbara a l'església de Santa Maria del Mar de Barcelona, entrant per Argenteria, la segona a l'esquerra. I també sabem que el gran pas de d'adapallament de la Santa Creu fou encàrrec de la catedral de Santa Tecla de Tarragona, i que durant uns anys el van anar traient per la processó de Setmana Santa. Li hem perdut la pista, però. La mare, Pompeia i un succés. La mare ens acompanyava a l'escola. L'Enric i jo anàvem a Pompeia, convent i escola dels pares franciscans caputxins, de la cara només roman el convent situat a la cantonada de la Riera de Sant Miquel amb la Diagonal. Pompeia era una escola un xic més progre que la majoria de l'època, en ple franquisme. El germà gran, en Josep Maria, anava als Escolapis, Can Colapi. No sense rondinar i amb una certa enveja perquè la seva era una escola més rígida, en contraposició amb la permissivitat de que nosaltres gaudíem a Pompeia. Això d'enveja és retòric, perquè el meu germà gran, tots dos germans, i aprofito per dir-ho, són les dues persones més nobles en qui m'he creuat en la vida. A Pompeia l'assistència era gratuïta, a canvi de fer d'escolar o de cantar a l'escolania. Si en canviar la veu, passaves pels sedars del pare Robert de la Riba, que n'era el mestre de música. El pare Robert era exalumne de Pompeia, músic, compositor, organista de renom i amic de la família. A Pompeia cada dia s'hi celebraven misses, des de les sis del matí, cada hora, fins a les dues del migdia. De l'hivern, crec que del 1955, jo, un marrec i en ple franquisme, en recordo un succés. Eren les cinc de la matinada. Aquell dia em tocava d'ajudar a missa de sis. Baixava acompanyat de la mare per la riera de Sant Miquel amb un fred colossal. Set graus que vaig veure en un termòmetre d'un aparador. I amb les mans castigades pels panellons. Quan ja érem a tocar de l'escola, vàrem sentir un estrèpit molt fort i soroll de vidres trencats. Les finestres de molts edificis de la plaça del Llapis i del convent també varen patir trencadissa. Una bomba havia esclatat a l'obelisc de la plaça. Autoria de la resistència antifranquista. Penallons. Tant el meu germà com jo n'eren molt perjudicats, la mare també. Ara ja no se'n sent a parlar, però aleshores, en temps de postguerra, és a dir, per herència de la guerra, era una endèmia molt freqüent. Quan les mans, també peus i orelles, estaven freds, feien mal, molt mal. S'inflaven i picaven horrorosament. Jo, durant els anys que vaig treballar a l'imprenta, com que em tocava remenar les lletres de plom, les mans se'n refredaven ràpid i patia molt. El remei consistia en escaldar-los. La mare, quan jo arribava a casa, al vespre, ja tenia preparada la pica amb aigua acabada de bullir. Allà hi submergia les mans i amb llàgrimes per la cremó. Els panellons es pensien i ja ni picaven ni feien mal fins l'endemà al matí. L'obelisc, la plaça i la diagonal, un apunt. En temps de la Primera República, la plaça conformada en la confluència de l'Avinguda Diagonal i el Passeig de Gràcia fou batejada amb el nom de Plaça de Francesc Pi Margall, en homenatge al que fou el segon president de la Generalitat de la Primera República, 1873, mandat que va durar 38 dies a causa del cop d'Estat pel restabliment de la monarquia borbònica. Popularment, però, la plaça era anomenada dels cinc d'oros, donat que, vista d'ocell, la configuració de les quatre cantonades en forma de semicercle, junt amb la rotonda central, remetia a aquesta carta de naips. L'obelisc que presidia l'espai era coronat amb la figura d'una dona nua, símbol de la puresa i símbol també de la república. Obra de l'escultor Josep Viladomat que fou inaugurada el 12 d'abril del 1936 per aleshores president Lluís Companys. El gener del 1939, en acabada la guerra, les forces ocupants van fer retirar l'escultura republicana a canvi d'una àliga que també van posar d'alta tot de l'obelisc, amb una inscripció que hi deia a los heroicos soldados de España que la liberaron de la tiranía rojo-separatista, la ciudad agradecida. y la plaça va passar a anomenar-se de la Victòria, així com la Diagonal la van batejar com Avenida del Generalísimo, encara que la gent no va deixar d'anomenar-la Diagonal, com també la plaça Fou per a la gent del Llapis o del Lloro en honor a l'aguilot de Dal Lobelisc. El 1981, arran del cop d'estat d'un tal Tejero i ja en una pseudodemocràcia, tornen a batejar la plaça amb el nom de Juan Carlos I en reconeixement al restabliment de la normalitat, gràcies, diuen, a la intervenció del rei. Més tard, el 2011, l'aguilot fou retirat. Actualment torna a ser la plaça dels cinc d'oros. Continuem amb Pompeia. Bàsquet, teatre i neix una vocació. Ja us he dit que l'ambient a l'escola de Pompeia era distès. A més, els caputxins són un ordre que sempre s'ha significat pel seu compromís amb el país. Recordem la caputxinada en ple franquisme, per exemple, que va consistir en una tancada de 400 intel·lectuals gent remarcable i compromesa al convent de Sarrià del 9 a l'11 de març del 1966, durant... bé, fins que la policia els va desallotjar. A Pompeia s'hi celebraven funerals cantats. Eren cerimònies que encarregaven gent adinerada. Podies estar a classe i, si tocava funeral, els de l'escolania érem cridats a cantar la missa i abandonàvem l'aula cantaven partitures molt maques d'interpretar. N'hi havia de diferents categories, segons el rang del funeral, més o menys solemne i, lògicament, de diferent taxa. L'esport per antonomàcia de l'escola era el bàsquet. D'allà en van sortir uns quants jugadors que després van fitxar per equips de primera divisió. Jo mateix, va jugar a l'infantil o juvenil, no ho recordo, del Barça. I vaig estar dos anys que per mi van ser la bomba. Teníem passi a la tribuna del Camp Nou i passi també pel Palau dels Esports de Montjuïc, que era on jugava aleshores el primer equip del Barça de bàsquet. La nostra dinàmica d'un diumenge a la tarda era ens trobàvem a les 3 de la tarda a la Diagonal amb Còrsega, allà, davant de la Font de la Granota, obra de l'escultor Josep Campeny, 1912, i fèiem cua per agafar un taxi, els quals també esperaven en fila per recollir passatge. I pujàvem, crec recordar, fins a quatre individus. Cua rigorosa. Tocàvem qui tocava i amb un preu fix i escot et portaven al camp. El partit sempre era a les cinc, no com ara, que és un desgavell. Acabat el futbol, a peu, a pas lleuger o fins i tot corrent, cap al Palau en el partit de bàsquet començava a les 7. Queda clar quin és el meu esport de joventut i encara preferit, el bàsquet, que l'hem amat de menut i que el vaig practicar en d'altres equips, no de primera, fins que les cames ja van dir prou. A Pompeia existia un local al soterrani de la sacristia que es feia servir de carbonera excavat durant la Guerra Civil amb la intenció de convertir-lo en polvorí. Ja us podeu imaginar el que fa el cas. Bé, doncs, ja en temps de pau grisa, la direcció de l'escola va tenir la idea d'aprofitar l'espai i adequar-lo com a sala de cinema i teatre. Per accedir-hi, s'hi van construir unes escales a tocar del pati amb l'ajuda de molts exalumnes i familiars. La sala es va estrenar amb la representació de l'Estel de Nazaret i també la llum de l'establia, en català. Després s'hi va programar cinema. Los tambores de Fumanchu i La policia montada del Canadà eren les dues pel·lícules més recurrents setmana rere setmana els Lluïsos de Gràcia i a Pompeia s'hi programaven les mateixes pel·lis cada diumenge. Dues. Quan a Pompeia acabava, posem per cas, los tambores, un de la colla anava a cuita corrents, a peu o en bicicleta, els lluïsos a deixar-hi la bobina de los tambores i en recollia la de la policia per dur-la per a la seva exhibició a Pompeia i així anar-hi anant. A Pompeia vaig aprendre a gaudir de l'esport, el bàsquet sobretot. Una anècdota us vull explicar. L'Enric i jo jugàvem al mateix equip de bàsquet, el Círcul Catòlic de Gràcia. Un vespre, després de l'entrenament, va demanar a tota la colla a fer unes cerveses. Ens vàrem allargar com mai. I quan ens van fer fora del bar vàrem continuar la xerrada en una cantonada fins quasi a les tres. Corrents cap a casa, anàvem disposats a encaixar una bona brega per part del pare. Doncs resulta que en arribar a casa i tot entrant de puntetes, ens trobem el llum del menjador encès i a sobre la taula un bastó. Els pares dormint. Vam entrar a l'habitació. Els vàrem despertar i abans que obrissin la boca, li exhibem al pare. Un bon soldat, quan està de guàrdia, no abandona mai les armes. El pare va quedar desarmat, mai tan ben dit, i després d'un instant en suspens va prevaldre el bon humor i vàrem acabar rient tots quatre. Parlava del que em vaig endur del meu pas per Pompeia. També vaig descobrir i estimar la música, i una cosa que em va marcar molt van ser les classes de declamació. amb drets i en veu alta textos variats. Podien ser textos de la nostra pròpia redacció, però també poemes en castellà. Tota l'escolarització escolarització era en castellà. No sé si es fa això ara de declamar a les escoles. El que sí veig sovint per la tele o en la vida quotidiana és jovent a qui li costa expressar-se de manera fluida. I m'estalvio d'estendre'm -me en parlar del poc respecte per la llengua que impera tant al carrer com els mitjans de comunicació. S'està embrutint el català, tant per la nostra falta de cura com per la llau d'anglicismes que ens inunda. En aquest camp, el de la declamació, jo excel·lia. M'agradava molt. Les classes, malgrat ser en una llengua imposada i el preu de bandejar el català, se'n feien agradables i vaig aprendre ràpid i de manera plaent l'ortografia castellana. Queda clar, doncs, que a Pompeia fèiem coses que em resultaven estimulants. El bàsquet, la declamació, les misses cantades, és a dir, la música... Ara bé, pel que fa a les arrels quadrades en decimals, per exemple, francament, no me'n recordo. Ah, i vaig començar a descobrir i estimar el teatre. La paraula. Sa majestat la paraula. Ara sí, parlem de teatre. Més endavant, vuit o deu dels exalumnes més acusarats i de diferents generacions varen fer companyia, en els dos sentits, que va durar deu nhi do i vàrem arribar a aixecar tres angelets a la cuina, de Manel Gausa, Esquadra hacia la muerte i la mordaza, d'Alfonso Sastre, Usted puede ser un asesino i los pobrecitos, d'Alfonso Paso, Els físics, de Frédéric Dorremont, Gente bien de Rossinyol, la cantant calva de Ionesco, Els pastorets i d'altres que no recordo començava a estar amarat d'un desig. Em sentia a les beceroles d'una vocació sumorta, vocació que esclatà amb força al cap dels anys. I va aparèixer ella. La Rosalia. Érem una colla que fluctuava entre 10 i 20 integrants. Varen formar un grup que sortíem a pintar a l'aire lliure i també un grupet de teatre. Pel que fa a la pintura, vàrem arribar a exposar en un local de les Corts una vintena de quadres, dels que en vàrem vendre gairebé la meitat. Pares i mares i germans i amics molt amics i algun despistat passavolant ens varen fer el gest bondadors de comprar allò que ho podríem qualificar d'art voluntariós. També aquí vaig ser l'impulsor d'un grup de teatre amb una trajectòria fàcil de resumir. Ens vàrem estrenar amb Tengo un millón, de Víctor Ruiz d'Iriarte, que vàrem representar en algunes escoles i locals socials de Barcelona i Extraradi, i en acabat la pseudocompanyia es va dissoldre. Ningú no va plorar. Tot això sona molt civilitzat i en gran manera ho era. També organitzàvem i assistíem a guateques, sens dubte els més avorrits del circuit. Només que alguna vegada, ves per on, podíem traspassar un poc la frontera atílica. Tot plegat, molt emocionant. Amb el temps aquesta colla es va escindir i en va quedar un grup eclèctic confegit pels més teatrals i els més esbojarrats. El nucli dur érem el Tàtum, el Xavi, el Tete i el Quico. El Quico era jo, que en tenir un germà gran al qui li deien Quique i en ser jo durant una època el seu afegitor que el seguia a tot arreu i per una lògica feta a mida, de Quique, el gran, doncs el petit, Quico, i llestos. Aquest sobrenom va transcendir durant força temps en els variats, diferents i diversos àmbits de relació i perdoneu el pleonasme. Queda explicat. El TT tenia un cotxe antic, negre, model Elliot Ness. El veieu, oi? Es deia Rosalia, el cotxe. No pregunteu el per què del nom ni tampoc per la idea i ganes de batejar-lo. No ho sap ningú. El Xave i el Kiku —el Kiku sóc jo, recordeu— érem els més teatrals i vàrem engrescar la resta per concebre un espectacle sustentat bàsicament en textos inspirats en les figures de Picasso, Lorca i Machado, pensat per recórrer amb la Rosalia les places majors dels pobles de la geografia hispana. El propòsit va anar agafant forma, fins que arribat el dia, més engrescats que de costum, de plantejar la ruta, la intendència, la necessitat d'un pressupost inicial i la durada de l'absència vers la família, el globus es va desinflar i el projecte va quedar en foc d'encenalls. Recordo aquell vespre camí de casa imaginant-me la mare que van d'escoltar el meu propòsit. Quin desesper. I el pare? Ni m'ho puc imaginar. No els ho vaig dir mai. Teníem 15 anys. I en acabar la primària, a l'institut. A l'institut passa una cosa. El meu primer dia de primer de batxillerat a l'Institut Ausias Marc, em vaig fer independentista, sense saber-ho. Us ho explico. Era el meu primer dia d'escola, nervis, tot desconegut. Un cop tots els alumnes novells vàrem ser aplegats al vestíbul de l'institut, ens van reconduir fins al pati de l'escola i tot d'una, per uns altaveus estratègicament col·locats, va començar a sonar el cara al sol. El meu primer desagradable descobriment fou adonar-me que me'l sabia. Tot seguit, però, vaig reaccionar i vaig afrontar el repte badant boca com si cantés, fent-ho veure. I en un tres i no res se'n va plantar mig al costat, mig a l'esquena, un home de metre noranta d'alçada per dos d'ample, dient-me a cau d'orella que se oiga sin disimuló. Em vaig adonar aleshores que al meu costat hi havia un col·lega que feia exactament el mateix que jo. No us podeu imaginar com va ser aquest descobriment de reconfortant en gran manera per tots dos. Tant és així que després d'una mirada de complicitat que ens va provocar la pell estarrufada, no vàrem canviar de registre i deixant clar que ignoràvem aquell armari i servint-nos del llenguatge corporal i tot fent pinya, vàrem foragitar aquell intrós que després seria, no us ho perdeu, el nostre professor d'història. Us imagineu quina mena d'història ens podien inculcar en el batxillerat dels anys 60? Aquell dia, sense jo saber-ho, em vaig fer independentista. No ho vaig saber fins que vaig tenir ús de raó política. En acabar el batxillerat a treballar i després de nou anys, de la impremta a la mili, a servir la pàtria. Quina pàtria? Em va tocar fer la mili a l'Àfrica, a Ceuta. 18 mesos que els vaig complir quasi tots seguits, ja que els dos mesos que em tocaven de permís me'ls van endossar en els últims tres mesos. És a dir, vaig fer-ne 15 d'una tongada i després un, un i un. Em van escollir per fer de policia militar. Vaig ser, amb el meu metre 82, el segon més alt de la meva promoció. I com que a més volien gent que fes esport, allà estava jo. El més destacat, i concretament l'únic de profit del meu trànsit pel període de servei a la pàtria, que no era ni mica ni gens la meva, va ser que a Ceuta estant em vaig treure el carnet de conduir i que amb el carteig amb el meu pare i els meus germans vaig aprendre a escriure en català. Per la resta, passejar-se per la ciutat a la caça de reclutes amb els botons descordats per amonestar-los tot plegat, força patètic. Tret que els 30 polimili que conformàvem la companyia vivíem en un primer pis dins d'un quarter, amb una sala amb televisió, biblioteca i tatami on hi practicàvem judo. El més insòlid i interessant és que en aquella biblioteca m'hi vaig passar moltes hores, escrivint i llegint. Teníem molt de temps lliure, el règim de patrulla era un dia sí i dos de descans. La biblioteca no estava gens malament. Hi havia molta poesia castellana. Recordo haver llegit Neruda i també hi vaig descobrir els 40 sonets de Shakespeare, que vaig devorar. I encara que sembli mentida, també hi havia molts llibres de filosofia. Suposo que per ajudar a encarar el feixuc pas per la instrucció militar de la millor manera possible. Però, sobretot, vaig topar amb un llibre que, després i durant força temps, fou, per mi, de capçalera. Un llibre que vaig rellegir més d'una vegada. El Lazarillo de Tormes. Un gaudi del castellà antic. Inclús vaig començar a escriure en un intent de guió, un altre assaig fallit. El llibre el vaig perdre en algun trasllat de pis. Durant un temps vaig freqüentar les fires de vell, però fins a dia d'avui no l'he pogut reposar. I després de l'Emili... Decoro la meva vida i la dels altres. Durant 23 anys vaig tenir botiga de decoració, mobles, estris de cuina i objectes de regal, al carrer Gran de Gràcia. Mentre el meu oci era l'esport, la muntanya i el teatre que em va fer moure per diferents entitats socials de Gràcia i Guinardó. Queda clar, doncs, que provinc del teatre amateur. La botiga estava molt a prop del teatre lliure. El vaig veure néixer i de seguida em vaig fer de l'associació d'espectadors i puc dir que vaig veure el 90% de la programació d'aquella primera etapa. Allà van començar a formar part del meu imaginari teatral en Fabià Puigcerver, Lluís Omar, Lluís Pasqual, Emma Sau, Jordi Bosch, Quim Lecina, Toni Sevilla, Pere Planella, Carlota Soldevila, Imma Colomer, Anna Lizaran, Montsel Josep Minguell... Fermí Reixac, Domènec Reixac, també configuraven la programació una orquestra de cambra dirigida per Josep Pons i les col·laboracions puntuals d'en Cesc Gelabert. Ros Ribas era el fotògraf de la cooperativa per immortalitzar el fenomen i Cesc Espluga era el responsable de l'innovador disseny gràfic. Amb la majoria d'aquesta gent, en algun moment hi vaig tenir tracte, molts d'ells varen ser clients de la botiga. El Teatre Lliure de Gràcia es va estrenar l'any 1976 amb Camí de nit, text i direcció de Lluís Pasqual. Va ser el temps, també, d'un gran esclat de companyies de teatre del país, algunes de les quals varen gaudir d'una projecció internacional molt notable. Parlo de De Goll de Gom, la fura dels baus comedians, joglars i la cubana. Vaig tenir ocasió de conèixer Fabià Puigcervé, que venia per la botiga a buscar andròmines de Trezzo. Jordi Bosch i l'Emma Vila de Saúl n'eren clients. I Mercè Comas, aleshores integrant de la cubana, també per la inauguració d'una exposició que varen muntar a l'aire lliure al carrer Gran, del que jo era president de l'Associació de Comerciants, em va sorgir una vegada més la vena teatral i vàrem contractar la cubana per fer una performance al carrer. També vaig tenir l'oportunitat de tractar amb Xavier Fàbregas, que va ajudar i assessorar a la posada en marxa del lliure, i Marís Badiu, la seva companya, instal·lats en un piset de Gràcia, amb els qui vaig mantenir una relació molt propera. La Marís era molt meticulosa. Ells afegien constantment llibres a la seva biblioteca i jo anava sovint a les golfes on vivien a prendre mides de les parets lliures per posar-hi prestatgeries i més prestatgeries, que la Marís volia la mida exacta dels llibres que hi anirien a parar. Insòlit. Més tard, quan va morir el Xavier, la Marisa es va traslladar a un pis de l'Eixample, el pis que fins aleshores havia estat llarg de Guillermina Mota. La vaig anar a veure com a gest de conhort. Jo també acabava de passar per un fet luctuós en la família i vàrem estar parlant tota una tarda. Vàrem filosofar i ens vàrem fer companyia. Em van carregar més prestatgeries. Aquesta vegada, però, no filàvem tan prim, encara que Déu n'hi do. Botiga al carrer Gran 23 anys de botiguer. Fusta habitatges, deia la botiga. Érem quatre socis i aquesta era la segona que muntàvem. Muntar una botiga és com un part. El local escollit, el Cor de Gràcia, al carrer Gran, tenia l'interior en runes. El vàrem arreglar nosaltres fent de manobres de nits durant mesos, amb l'ajuda d'un capatàs, un palet de mig amic. Va ser un procés pesat però apassionant. Després, amb la botiga ja en marxa i dedicant-nos a crear ambients per la parròquia, tot resultava molt plaent i absorbent. Volia dir pencar fort moltes hores molts vespres, en tancar la botiga havies d'anar a les cases dels clients a prendre mides. Era l'hora en què trobaves la parella, jove o gran, tots dos a casa. Una botiga requereix molta dedicació. És molt exigent. Has de cuidar el detall i tenir-la sempre en perfecte estat de revista. La imatge que dones ha de ser excel·lent. Quan al cap dels anys, cansat i en ganes de canvi de paradigma, va tocar deixar-la per una nova aventura no menys apassionant. Ho vaig fer sense nostàlgia. I art plàstic al carrer. L'any olímpic de Barcelona, el 1992, que va suposar una fita per la ciutat, també ho va ser pel carrer Gran de Gràcia. Amb la junta de comerciants del carrer Gran que jo presidia, vàrem organitzar la que va ser l'exposició d'art a l'aire lliure més gran que s'hagi fet mai a la ciutat de Barcelona, sota el títol Art Plàstic al carrer i amb un cartell dissenyat per en Josep Guinovart. Vam exposar unes 40 teles, penjades al carrer de façana a façana, des dels jardinets fins al capdamunt del carrer. Va ser tot un esdeveniment. i em vaig reinventar. Al final dels anys 80, potser el 1990, després d'anys en el teatre amateur, veient moltes obres de teatre i havent xuclat també del repertori d'Estudio 1 de Televisió Espanyola del que n'era fan, aquella vocació sumorta va aflorar amb força. Recordo períodes de temps en què no anava al teatre. No volia, no m'ho passava bé. Jo vull estar dalt i no abaix, al pati. Era el meu pensament i argument. D'estudio 1, als anys 60, 70 i 80, 1965-1984, en tinc molt presents en la memòria algun dels actors i actrius per mi admirats. En recordo els més venerats. José María Rodero, Les Gutiérrez Cava, Julia y Irene, Gemma Cuervo, Carlos Lemos, José María Prada, Marisa Paredes, Fernando Guilén, Juanjo Menéndez, Agustín González, Manuel galiana Lola Herrera, Julieta Serrano, etc. Al repertorio de estudio 1 era espectacular y variado, una muestra. Doce hombres sin piedad de Reginald Rose. Seis personajes en busca de autor la Pirandello, esperando a Godot de Beckett, el enemigo del pueblo, casa de muñecas de el mercader de Venecia, Rey Lear y Julio César de Shakespeare, bodas de sangre de García Lorca, un marido ideal, la importancia de llamarse Ernesto de Oscar Wilde, la decente a media luz, los tres de miura. Tú y yo somos tres. Eloísa, debajo de un almendro, da poncela. El rinoceronte, la cantante calva, la Ionesco, El pelícano, de Strimberg, Los caciques, que viene mi marido, darniches. Usted puede ser un asesino. Los pobrecitos, da paso. Tot això jo ho consumia expectant i captivat. I tot aquest bagatge, potser eteri, subtil o potser no tant, va ser un altre llavor més per més tard reinventar-me. Va ser al voltant del 1990. Vaig començar fent publicitat. Necessitava fer calaix, nodrir l'armilla, farcir el jupetí, com deia el pare. La primera publicitat que vaig fer va ser per una campanya de la secció de música de l'Aznac per a França. Consta d'un extens ventall de diferents fotos meves en actitud de dirigir una orquestra enganxades en els suports publicitaris del carrer Pirulós, escampats per tot el país. En aquell temps també vaig intervenir en diversos cursos M'anava bé per fer-me amic de la càmera. N'esmento alguns. Els que més recordo i els més entranyables. Un dels primers va ser As de Corazones. El primer treball de Sílvia González, sota la tutela d'Isabel Cuixet. Era la història d'un triangle. Un avi amb una filla soltera que adopta una nena xinesa. L'avi de passat per la situació, rebutja la nena, no en vol saber res i no la reconeix com a neta seva. Tot i així, un dia, davant l'insistència de la seva filla, es veu obligat a passar una tarda amb la neta. I és aleshores quan, en el tracte proper, es rendeix a la tendresa que desprèn la petita. En un dels molts festivals de curtmetratges de la península, per aquest curt, vaig rebre el premi a la millor interpretació. El segon que vull esmentar el vaig fer amb en Joan Dalmau, de qui guardo un bon record. Jo interpretava un malalt psiquiàtric. Tot un repte. Ell n'era el psiquiatre. Vàrem riure molt, o millor dit, somreiem. Congeniàvem amb el sentit de l'humor. Tot molt subtil. El tercer explicava la tristesa d'un pallasso dalt de l'escenari, tristesa que també vivia en la seva vida quotidiana. Podríem dir-ne la trista història d'un pallasso trist que no feia riure, però provocava empatia i tendresa. També vaig alternar els curs i la publicitat amb l'aparadorisme. Creava paradors per algunes botigues de Gràcia, carrer Gran i altres carrers de la vila. Vaig guanyar un premi amb un aparador d'una botiga de discos. I al cap d'un any vaig deixar la botiga. Amb tots els cartells i programes de mà que guardava del meu periple per l'univers amateur i amb algunes fotos d'estudi, vaig confegir un dossier de presentació artístic i en un gest deliberadament agosarat el vaig lliurar certificat i via SEUR al Departament de Càsting de TV3. Al cap d'uns mesos em van cridar per fer un càsting d'arxiu. Hi vaig anar i el vaig fer. Al cap d'uns mesos més em van trucar per realitzar un memorial a càmera. Ho vaig fer. I passat un temps, altra vegada cap a TV3. En aquesta ocasió per interpretar una escena de sofà amb una col·lega. I no massa més tard, m'oferirien el personatge del xato per a la sèrie Ni Saga de Poder. El vaig defensar durant dos anys i mig. Rosa Novell em va veure per la tele i em va proposar el paper del Gepa de Maria Rosa de Guimarà. Ja veieu quin futur m'esperava. Primer el xato, després el Gepa... Era el primer cop que la Novell dirigia. Allà hi érem Lourdes Barba a la l'ajudantia, Rosa Renom, Pep Tossà, Anna Güell, Pere Ventura, que ja no és entre nosaltres, Oriol Brogi i Mingo Ràfols. En vàrem fer 100 representacions i una gira durant dues temporades. Ja feia d'actor. Brossa Espai escènic Joan Brossa, La Seca, Espai Brossa, Escenari Brossa, vull fer un apunt sobre Joan Brossa, poeta d'avantguarda i cofundador del grup artístic avantguardista Dau al Set, el 1948. El gruix de la seva obra és poc conegut pel gran públic, també pel món de la cultura en general. Tanmateix és cert que no és un poeta fàcil. Poc se sap de la seva prolífica producció, que compendia les diverses disciplines que va conrear, és a dir, poesia, poesia visual escènica, guions de cinema, llibrets d'òpera, instal·lacions, poesia visual urbana, cabaret, exposicions de tota mena, etc. Tot plegat ell ho englobava i ho qualificava d'accions poètiques. És difícil de quantificar el volum total de la seva obra. Sabem que de les més de 100 obres de teatre que va escriure algunes d'elles d'un sol acte, només una vintena han pujat a l'escenari. Una fou, El canigó ja no hi ha àguiles, acollida per l'Espai Escènic Joan Brossa i interpretada per Enric Arquimbau, Quim Lecina, Montserrat García Segués i Enric Casamitxana, sota la direcció de Carme Sansa. També en el mateix teatre fou representada Olga Sola, dirigida per Rosa Novell. Per entendre Brossa, va bé conèixer el que en podríem anomenar Univers Brucià, amb quins artistes del moment compartia inquietuds i amb qui va trobar a Xupluc, Tàpies, Miró, Carla Santos, Jordi Coca, Foix, Ricard Salvat, el seu clàssic preferit Wagner, Modest Cuixart, Joan Pons, Terrats i Pere Portavella. Amb tots ells, en algun moment, hi va trobar complicitats i també, com no, sanes discrepàncies. Brossa parlava clar. La primera vegada que vaig treballar a l'Espai Prosa va ser l'any 1999 amb la mà de Mico, premi butaca d'aquell any, amb direcció d'Armand Monin. Des d'aleshores hi he treballat en deu ocasions amb diferents directors. Quatre amb l'Hermann Bonin. Aquest teatre va néixer el 1997 de la mà de l'Hermann Bonin i de Jesús Jurbe, el Machausen, Ubicat en primera instància al carrer de Vermell, allada perquè aquest carrer antigament era un camp d'alls, i vermell, pel nom d'una substància associada als adobadors de pells instal·lats a l'antigó en un carrer adjacent. El teatre ara té la seu al carrer Flaçadés amb el nom de La Seca Espai Brossa. Des del primer moment ha estat un espai consagrat a propostes innovadores i atrevides, programant obra del poeta i autor teatral que dona nom al teatre, del seu coetani Josep Palau i Fabra i també de Iago Pericot, per exemple un apunt sobre Palau i Fabra com a actor. El 2003, el Bonin va muntar mots de ritual per a Electra. L'obra començava amb un monòleg que jo pronunciava a l'hora que anava entrant al públic, a Jupit de Genolls, a Proceni, tocant un tam-tam tot dient el text. Era un pregoner. Palau i Fabra tenia el costum d'aterrar al teatre de tant en tant i sense avisar just al punt de l'inici de la funció i amb la il·lusió de dir ell el monòleg. I així ho feia. Just en el moment de començar l'obra sortia a escena i recitava el monòleg amb l’agreujant que es posava dret a la meva esquena. Jo no ho veia. Per tant, no sabia si hi era o si aquell dia no havia vingut. Tocava esperar i un cop intuïa que calia començar, m'esperava cinc segons per veure si sonava una veu darrere meu o no, per tenir la certesa que aquell dia em tocava a mi. Quan el palau venia i feia el seu speech, no es quedava a veure l'obra, ni hola ni adeu. Tot plegat amb el vistiplau de la casa, del bonín, vull dir. L'argument era senzill. Més val no dur-li la contrària. Amén. No vull parlar del multifacètic Armand Bonin actor, director d'entitats teatrals i membre d'acadèmies de Barcelona, Catalunya i també Madrid, i com no, director artístic de l'Espai Brossa. Sí que vull parlar del Bonin atrevit, de com encara els reptes teatrals que es proposa, de la valentia i maduresa que cal per programar i dirigir Brossa, Palau i Fabra, Metterling, i repertori del gran guinyol. Bonin fa front a aquests reptes amb una aparent senzillesa per cercar la transcendència. És a mesura que vas avançant en els assajos que t'adones que és capaç de fer florar la profunditat dels textos i d'allò que no és dit però que s'expressa amb silencis i amb el llenguatge corporal minimalista. Vull posar dos exemples. El primer passa en una escena de la mà de Mico, a la cuina d'una casa rural. Una família espera la visita d'un funcionari, el qual té manportador d'una tràgica notícia. A l'estança impera un silenci absolut, només alterat per una gotera, un gota a gota que cau espaiat, cadenciós, en una galleda buida. El xoc de la gota al fons de la llauna provocava una atmosfera d'allò més inquietant. En sortir de la funció, una espectadora em va confessar la frisó que li havia provocat aquells dos minuts que durava la seqüència. El segon exemple té lloc en la representació d'Interior, de Maurice Metterling, l'any 2016. Quatre habitants d'un poble són el vell jardí plantat de salses d'una casa des de la qual veiem a través d'una finestra la família que hi habita. Estan relaxats, tranquils a la vora del foc. Un llegeix, un altre dormisqueja i una dona bressola el seu nadó. Uns presumptes visitants han recuperat del riu el cos d'una filla de la casa. Segurament un suïcidi. És de nit. Raonen sobre si entrà a donar la tràgica notícia ara, en la foscor de la nit, o esperar la matinada. Potser amb llum de dia serà menys terrible el malvat anunci. Literalment el text deia «Potser tens raó. Més valdria que s'escolés la nit. La claror és un bàlsam pel mal». Enmig d'aquest debatres i en un moment d'avaltiment, els quatre testimonis aturen el seu amunt i avall neguitós i resten en silenci mirant-se en la vacil·lació i la perplexitat. Es produeix un silenci només trencat per un lleu bronzí del vent. Aquesta transició dura més de tres minuts. L'atmosfera que es creava deixava els cent espectadors de la sala sense respir. Opino ras i curt que en Bonin és un gran creador d'atmosferes. Sinfonia de silències Any 2015 No me'n puc estar a desmentar una peça teatral, modesta i entranyable, per mi una petita joia, que vàrem representar al teatre ja en el carrer Flaçadés, a la Sala Blanca o Sala Palau i Fabra, sense apenes escenografia. Només dos actors, ell i ella, en un banc d'un baixador de tren abandonat. Quatre històries absolutament diferents escrites per quatre autores. H. Codorniu, Alegro, S. Dufrenoi, Adagio, M. de la Xica, Esquerzo, M. J. Lisarte, Finale. Sinfonia de silencis n'era el títol. Quatre textos inspirats en diferents moviments musicals. Quatre registres totalment oposats i no gaires assajos, un joc agosarat i divertit. Érem la Padi Padilla i jo. Ens va dirigir l'Hermann i vàrem poder constatar que amb la pressa sorgeix el bonin més lúcid i inspirat. Va agradar. Vam estar a pocs dies, però els inputs que vàrem rebre van ser bons. Em vaig quedar amb les ganes d'allargar-ho o d'una reprogramació. Treballar a Can Brossa, per a mi, és i ha estat com treballar a casa. I en el terreny més personal i íntim deixo escrit que amb el Bonin, la seva companya Sabin i la Neusica, després de moltes batalles teatrals i personals, ens embolica un fort lligam sentimental. És una família que m'estimo. De Bonin ha salvat. La Ronda L'any 2002, vaig participar en el muntatge de Ronda de Mort a Cinera amb textos de Salvador Espriu, dramatúrgia i direcció de Ricard Salvat, moviment de Marta Carrasco, escenografia de Kim Roy, vestuari de Ramon Ibars i selecció musical de Xavier Albertit. Representada al Teatre Lliure de Dalt, a la sala Fabià Puigcerver. Teatre de gom a gom les cinc setmanes. Allò, a més de teatre, va ser un esdeveniment social. Era la cinquena vegada que Salvat muntava la ronda de morta cinera. Tota una experiència. Una companyia de 30 actors i actrius on quasi tots ens multiplicàvem per interpretar més d'un personatge. Jo en feia cinc. El repartiment incluïa, entre d'altres, Abel Folk, Oriol Brogi, Eduard Farello, Carme Sansa, Imma Colomer, Enric Major, Lloll Bertran, Roger Pera, Pere Eugeni Font i Oriol Trambia. Ah, i en el rol de la mort, i per tant sense text, qui per primera vegada trepitjava un escenari, Teresa Gimpera. Com no podia ser d'altra manera, el primer dia d'assaig, el Ricard, que tenia tota l'obra al cap, ja ens la va fer aixecar. Poseu-vos així, aquí direu això i allò, després tu i tu, i quan pugen els focus, un pas endavant i engegueu lletra. Després entrarà... Bé, ja us podeu fer una idea de com deuria anar tot plegat. Nosaltres, estopefactes. Ell, en salvat, sense immutar-se. La vàrem fer tota, no sé com, però la vàrem fer, i han acabat. Asseguts davant d'una tele, ens la va explicar, tot veient passar escenes del també seu muntatge de la ronda de l'any 1965, amb la companyia d'Adrià Gual, amb Fabià Puigcerver, Jesús Sandany, Carme Sansa, Ventura Pons, Feliu Forbosa, Joan Anton Codina i trofada també la sessió amb la mítica entrevista d'en a l'Espreu. I un munt d'explicacions sobre la gènesi d'aquell també històric muntatge. Tota una conferència de gran volada. Altres coses. Hi havia, però, i em sap greu dir-ho, una cosa que em grinyolava d'ensalvat. De vegades, els joves els reptava fent-ne burla davant tots, i això m'incomodava. Els grans, excepte amb la sansa amb qui tenia pica baralla crònica, ens respectava. A mi en tenia estima, m'ho mostrava, però em dolia el que veia. Més coses. Al final de cada funció, amb els aplaudiments, cada nit sortia a saludar, deia unes paraules d'agraïment vers Josep Montanyès per haver-lo acollit al Teatre Lliure de Montjuïc, i després, tot apaivagant el batimans del públic, reivindicava la figura de l'espriu oblidat per la cultura oficial del moment i es reivindicava ell també. Se sentia menys per l'estaf teatral i polític que en aquell moment remenava les cireres i tenia l'espina clavada de no haver estat mai cridat pel nostrat TNC. Això, aleshores, també era reiterat en un altre talent contemporani no reconegut, l'Esteve Polls. Cap dels dos es mereixia aquell menyspreu. Tots dos tenien motius i raó de plany, i tots dos ens van deixar sense el reconeixement que es mereixien. Arran d'aquest menysteniment vers tots dos i en aquest context, un dia, en una xerrada informal amb en Ricard Salvat i amb en Jordi Coca, varen deixar caure a l'uníson aquesta sentència. Sembla que en aquest país el teatre català hagi començat amb en Josep Maria Benet i Jornet. Paraules de Salvat i Coca. És de justícia remarcar que un dels més notables mèrits de Ricard Salvat, i que només per això ja hauria d'haver obtingut una major consideració, fou que l'any 1960, inspirat en el teatre alemany i en el dramaturg i poeta Augsburg Bertolt Brecht, fundà, amb l'impuls del crític Alexandre Sirici Pellicer i junt amb Maria Aurelia Campmany, l'Escola d'Art Dramàtic Adrià Gual amb seu, en primera instància, a la cúpula Coliseum, en actiu, des del 1960 al 1973. Salvat tant feia clàssics nostres com Ruïra o Apeles Mestres o Descobria Brossa, com Conreava Sartre o Pirandello, i fou qui va fer el primer brec a Catalunya. Adenda. Amb tot això, Ricard Salvat, home de teatre i pedagog, va dignificar l'escena catalana de la postguerra. Això és innegable. Plataforma, cultura i espectacles. Paraules contra la guerra. Vaig entrar a l'Associació d'Actors i Directors Professionals de Catalunya el 1996 i vaig ser ne vocal de la Junta del 2005 al 2009. L'any 2003, en protesta per la guerra d'Iraq, es va crear la plataforma Cultura i Espectacles contra la Guerra. La conformaven la nostra associació i moltes altres entitats culturals del país com associacions d'escriptors, guionistes, escenògrafs, directors de cinema, músics, gent de la dansa, periodistes, etc. Vàrem organitzar multitud d'actes per tota la geografia del país, lectures de poemes i performances. N'hi va haver dos, el 2003, però, que foren els més rellevants. El primer, el mes de març, a l'Avinguda Maria Cristina de Barcelona, que va consistir en un macroconcert amb la participació en presència física o en gravació de Los Manolos, Pau Riba, Maria del Mar Bonet, Marina Rossell, Javier Guruchaga, Paco Ibáñez, Joaquín Sabina, Gerard Quintana, Jaume Sisa, comedians, Andreu Bonafuente, Joan Manel Serrat, sempre amb moltes al·lusions contra Aznar per la seva complicitat manifesta amb el president George Bush, qui va engegar aquesta atrocitat que va durar vuit anys. Al final, la fura dels baus, com a acte de protesta, varen incitar a les 35.000 ànimes que omplien l'avinguda a una despullada col·lectiva. Ells els primers. L'espectacle va acabar tothom cantant Give, Peace, Change, de John Lennon a capella. Un moment emotiu. Màgic. L'altra acció fou el mes següent, a l'abril, al Teatre Lliure de Montjuïc amb una lectura de poemes. Sota el títol de Paraules contra la guerra. Va ser un acte molt rigorós escènicament i emocionant, amb la participació de gent diversa, des de Boixaderes i Pauloski, o Carme Sansa i Rosa Maria Cerdà, fins a Fermí i Reixac, Enric Major, Isabel Clara Simó, amb textos de Brec, Brossa, Alberti, Neruda i molts més. Vàrem concloure. No hi ha guerres curtes. La postguerra les fa llargues. D'aquest meu trànsit per l'associació i per la plataforma em vaig treure, a més de l'enriquidora experiència, el premi d'una molt bona amiga, Carme Sansa, una amiga de l'ànima. Melendres, l'economista que no va ser, lliçons de teatre. Deu o dotze anys abans que Jaume Melendres i jo ens tornéssim a trobar per posar en escena pària d'August Strindberg, ja havíem coincidit. Va ser en un curs organitzat per la AADPC i EISG i impartit per ell en un principi adreçat a directors i actors érem uns vint, tots actors i actrius. De director, ni un. És curiós que els directors no acostumen a fer cursos. Lògicament, explicava pautes de com havien de ser dirigits els actors. Jo vaig intentar deixopar-me al màxim de tot el que deia, perquè ho trobava intel·ligent, interessant, diferent i carregat de sentit comú amb la naturalitat que ho explicava, semblaven obvietats. Sentir abans d'interpretar per interpretar sentint. Conservar el personatge també quan escoltes. Des d'aleshores, de així em vaig fer meva la teoria. I abans de ficar-me en la pell d'un personatge, intento crear-me un estat d'ànim, un estat emocional adequat en el que se suposa estar instal·lat el personatge a interpretar emoció que cal tenir-ho en compte i ho vull esmentar, el Jaume diferenciava prou bé i distingia entre les sensacions i sentiments soterrats que poguessin evitar en el lector personatge i les que convingués a ensenyar. En feia una dissecció configurant una complexa teoria, ja que deia «Tots els ingredients hi són interrelacionats, però ho deixo aquí. Us remeto al Diccionari mínim de la direcció dels actors, pàgina 118, d'obligada lectura en qualsevol procés d'assaig. Aquelles directrius i aquella manera d'instruir-les em van deixar a petjar. Després d'algunes trobades casuals o provocades menys transcendents, pel març o abril del 2009, vam tornar a coincidir. Em va trucar pel muntatge de Pària, de Strindberg, que vàrem representar a l'Espai Brossa, i així, en tornar a treballar amb ell, jo ja no partia de zero. La lliçó del seu magisteri després d'un salt en el temps m'era present. Durant el període d'assajos van aparèixer conceptes que a mi m'eren familiars, la teoria del gest, per exemple, o, per ser més exacta, el principi del gest mantingut, o com des del primer dia va començar a exercir de coautor de l'obra, és a dir, reinterpretar el text segons un criteri personal per saltar la possible barrera del temps per adequar-lo, si calgués, a una realitat més pròxima, a l'actualitat això del gest mantingut. Et deia que un gest fet amb la mà, per exemple, és, o millor dit, ha de ser, com una frase gestual. Per tant, ha d'estar viu fins que el que vols dir, des del moment que has iniciat el gest, hagi conclòs. Recordo que el primer dia d'assaig va dir «Jo aquesta obra la munto perquè no l'entenc. Entre tots, érem quatre, en Jaume, la seva companya Espei, el meu germà Enric i jo. L'hem d'anar descobrint. Si l'entengués, tindria poc al·licient per mi. I així, a mida que anàvem avançant en els assajos i ell observant com els actors desxifràvem els personatges en una polifonia de respiracions i gestos, com ell mateix va deixar escrit, dirigia la direcció per on ell creia que havia d'anar dirigia la direcció. Segur que aquest joc semàntic no li desplau. I dirigia amb el seu ternar prou conegut. Sornegué, lúcid i agut. I també a vegades entranyablement eixut. Podia fer-te una observació amb un cert to saber, contundent, per després adornar-ho com si volgués fer-se justificar tot dient jo les floretes les tiro amb test. I a continuació podia afegir «Qui vol que feu una tònica, que us ho vaig a buscar?» Adenda. Si amb un gest, una paraula, una mirada, pogués emocionar, fer riure, fer plorar, fer creïble la mentida. Més directors. La novella. Rosa Novell i Maria Rosa. Anys 1997-98. Maria Rosa d'Àngel Guimarà. Ja he dit que era la primera cosa que la Novell dirigia. Era molt meticulosa, molt perfeccionista. Repetíem i repetíem escenes fins al cansament. Un dia, assajàvem una escena que representava el descans de quatre treballadors a la carretera feinejant amb l'asfalt. Havíem de fer barrila la de manera notable, i com que no li agradava prou la gresca que muntàvem, ens va dir seriosament «Feu el favor de sortir de nit tots quatre i entreneu-vos a fer gresca, amb força empatia, mostrant un bon ambient d'Europa». No ho vàrem arribar a fer mai, però l'escena al final va gaudir del seu vistiplau. La vigília de l'estrena, a l'assaig general, les coses no van anar prou bé. Un clàssic. I ja ha la dita que si l'assaig general va malament, l'estrena anirà bé. I va ser cert. L'estrena fou satisfactòria. Assejàvem en un local del Poble Nou, seu de focus. La producció era seva. Com que la Rosa i jo érem veïns de barri, a Gràcia, jo l'acompanyava cada vespre a casa seva amb el cotxe. Aquell vespre, de fet ja era nit, havíem acabat tard, sortint de l'assaig general, en el trajecte i en la connivencia que dona l'espai tancat d'un cotxe, em va confessar el seu baix estat d'ànim i la inquietud pel resultat de tot el procés d'assajos formava part de la dita clàssica. Es culpava de no haver sabut crear un bon ambient de companyia i també tenia la impressió que els actors no li feien confiança. Conclusió. No es refiava que tinguéssim una bona estrena. La vaig intentar convèncer que la companyia sí li feia costat i sí confiava en ella. I era cert. Però estava molt baixa de to, com en un clot, tocada en el seu estat anímic i molt pessimista. Quan la vaig deixar a casa no havia remuntat. Adeu, adeu. Un cop a casa jo tenia el cor agre i després de pensar-m'ho dues i tres vegades, ja a les tres de la matinada, vaig cedir, temerari, a l'impuls de trucar-la. Ho vaig encertar. Estava desperta. No podia dormir. Va agrair el gest de la trucada i, després de parlar una estona no gaire llarga, va recuperar la tranquil·litat i l'objectivitat professional. La Rosa, dona de teatre bregada en cent batalles. Jo, a la meva estrena teatral com a professional, el novell, em vaig sentir cofoi. El muntatge va ser exitós. Ens va ocupar dues temporades vàrem estrenar el joventut de l'Hospitalet. A l'estiu gira per Catalunya i a la temporada següent ho vàrem reestrenar al reformat teatre principal de la Rambla de Barcelona en la seva reinauguració. Oriol Broggi: un record entranyable i les famílies teatrals. També vull parlar de l'Oriol Broggi, del qual en guardo un bon record. L'any 2000 em va cridar per un dels seus muntatges primerencs, Tartuf o l'impostor, de Molière. Aleshores, ell, una jove promesa, ara un director consagrat. Havíem coincidit, tots els lectors, a la Maria Rosa de la Novell, i més tard tornaríem a trobar-nos per la ronda d'en Salvat. Em va agradar molt la seva manera de dirigir i per això em ve de gust parlar-ne tenia les idees molt clares i, malgrat tot, t'escoltava en les consideracions que li podies fer. No és que fos un treball de creació col·lectiva, però s'hi podia assemblar. A més, en aquell grup es va crear ben aviat un molt bon ambient de treball. Lluís Soler, Jordi Benacalotxa, Ramon Vila, Àngels Poc, Jesús Andany, després substituïda per Montserrat Salvador, i Marissa Josa, bona amiga. Vàrem estrenar el Versus pel grec 2000 i després la vàrem girar. A l'Oriol Brogi, director, es dona una característica comuna a molts altres directors, la de confiar sovint en els mateixos actors. Ho fan també Albertí, Sergi Belbel, ho feia Joan Roller, i d'altres en aquest nostre país no hi ha companyies estables, però sí hi ha el succedani de famílies teatrals. I està molt bé que sigui així, perquè la comunió que es crea entre director i actors permet treballar amb molta complicitat i a favor de la fluidesa. El director acaba coneixent bé l'actor, sap què li pot demanar i treure'n d'ell el màxim rèdit. I l'actor, en saber-se en la confiança del director, treballa amb la tranquil·litat i amb la certesa que serà ajudat per arribar a mostrar el millor del que pot oferir. Jo sempre he dit que l'únic problema de les famílies teatrals és no formar-ne part. Monta 451 Un muntatge especial Fahrenheit 451 és el títol d'una novel·la distòpica i futurista ambientada en el segle XXIV de l'autor americà Ray Bradbury, publicada l'any 1953. Fahrenheit és una escala calòrica i el títol fa referència a la temperatura que crema el paper. François Trifaux va fer una pel·lícula amb el mateix tipus de llibre, estrenada l'any 1966. Xavi Álvarez i Dionisio Sánchez, inspirats en la novel·la, en varen escriure a quatre mans una versió teatral, sota la tutela de la productora La Niña Bonita, regentada pel mateix Xavi Álvarez i Anna Prats. El resultat fou Monta 451. Monta, que és el nom del protagonista de la novel·la i també de la versió teatral. En l'obra de teatre, com en la novel·la, Gui Montag forma part de la brigada de bombers encarregada de cremar els llibres que requisen els ciutadans, que en cas de resistència són castigats i obligats a veure com també els hi cremen les cases. Els llibres estan prohibits. Llegir està considerat un acte revolucionari. Si llegeixes, penses, i si penses, qüestiones coses. La resposta de la població és que, com a acte de resistència, cadascun dels ciutadans s'ha pres un llibre de memòria. Així, un pot ser molt soroll per no res, un altre la Ilíada, etc. I així configurant una biblioteca vivent. Arriba un moment en què munta que es pregunta a si mateix el valor de la seva professió, el seu rol vers la societat, es comença a reconèixer com un instrument de destrucció i es qüestiona la seva actitud vital. Per què els llibres són percebuts com a perillosos? Per què són tan valorats pels ciutadans? I es revela. I és en aquest punt que comença el relat teatral. Montag és traslladat a un centre, una mena de pavelló psiquiàtric, on és maltractat, drogat per desaprendre els valors que l'han dut fins allà i torturat psicològicament fins que tot plegat la boca a un patètic estat d'infantilització. El text, ajudat per analepsis, juga a que el protagonista constantment reviu escenes vitals del seu passat que el porten a l'esquizofrènia, la indisciplina i a la insubordinació. Ho vàrem estrenar a l'Escola Teatre Eòlia l'any 2017 amb dues funcions, dues més en un bolo a la Sala Trono de Tarragona i llestos. Avui, a juny del 2019, la producció malda per trobar un teatre que ens ho aculli en una programació més estable per tal de dignificar el producte. Creiem que s'ho mereix. Interpretar aquest personatge va ser un regal i un gran repte. El vaig patir? Poc, en vaig gaudir molt. Treballant per Espanya La controvèrsia de Valladolid En alguns moments he sovintejat el treballar a Madrid. Les estades més llargues han estat per teatre. L'any 2006, amb un text de Jean-Claude Carrier, La controvèrsia de Valladolid, amb direcció de Carles Alfaro, que primer vàrem estrenar el lliure de Montjuïc. Érem Ferran Tranyer, Manuel Carlos Lillo, Enric Benavent, Quim Lecina, jo i Piero Steiner en el paper de bufó. Dues setmanetes al Teatro de l'Abadia. Representant aquesta obra em vaig curar d'una tara que arrossegava des de la infantesa heretada de la meva mare. La mare es marejava veient com voltava el bombo de la rentadora. Jo també. Em marejava anant en autobús i en cotxe si no conduïa jo. L'argument de la controvèrsia era el següent. Durant els anys 1550 i 51 es va celebrar a Valladolid una junta secreta sota presidència eclesiàstica per debatre sobre la qualitat de tracte que estaven sotmesos els autòctons de les Índies recentment descobertes. Es qüestionava si la superioritat amb què els colons espanyols tractaven els indígenes es podia considerar lícita o bé calia respectar-los en les seves creences i mode de vida, lluny de l'esclavatge a què se'ls sometia. En aquell sínode, hi van assistir lletrats, juristes, teòlegs i el frade dominicà Bartomeu Casas, considerat un precursor en la defensa dels drets humans i, òbviament, contrari al tracte denigrant i, com no, a l'extermini que van patir els nadius de les terres descobertes. Tots ells moderats per un cardenal en el rol de delegat comissionat del papa l'acció de la controvèrsia passava sobre una plataforma rodona i rodant, de fet era la superfície de l'escenari, que la major part del temps rodava molt lentament, tan lent que apenes te'n podies adonar, ni el públic ni els actors. Però en el punt més àlgic i dramàtic de la funció, l'esmentada superfície, activada a distància, trotava, jo crec que uns 30 quilòmetres l'hora. En aquesta escena, cal dir que durant la major part de la funció tots estàvem asseguts, jo era l'únic que estava a peu dret fotent, perdó, uns esgarips tal com demanava el guió. Estava molt enfadat i els renyava tots. M'ho passava molt malament. Cada nit ens sortia marejat com un ànec però a base de voltar i voltar, primer en els darrers assajos quan ja disposàvem de la plataforma i després en les primeres funcions, el meu caparró va anar aclimatant-se i assumint i, per tant, adaptant-se a aquell experiment anòmal de tortura física a què estava sotmès nit rere nit. Em sembla que d'això en diuen teràpia de xoc, he sentit dir que fan alguna cosa semblant amb els que tenen fòbia a volar en avió. O els curen, o avorreixen els avions per sempre més. A mi em va anar bé. Ja puc agafar l'autobús com un ciutadà normalet. Molière. Més endavant, l'any 2010, de la mà d'Esteve Polls, varen portar a Madrid, cridats per Mario Gas, per dues setmanes al Teatre Espanyol un text, un divertimento, que recreava les peripècies dels personatges més emblemàtics de les obres de Molière. El text era de Juan Antonio Castro. A la versió castellana, el títol fou «Me huele a cuerno quemado», certament un títol budavilesc. Cinc anys abans, el 2005, l'havíem estrenat al Mercat de les Flors de Barcelona. L'última representació de teatre que s'hi va fer abans que el mercat es convertís exclusivament en espai de dansa. Aleshores es va titular, amb traducció de Josep Maria Vidal, Jugant amb Molière, certament un títol més decorós i escaient. Alguns dels personatges recreats eren Argan, el malalt imaginari, Jordén, el burgès gentilhome, Dorina, la criada, el Pagó, el vell garrepa, Filaminta, la sàvia, i el repartiment Jaume Pla, Jaume Comas, Ramon Canals, Fermí Casado, Pep Aranós, Víctor Álvaro, Xavier Tor, Alexandre Palomo, Miquel Sitjà, Mariona Ribas, Anna Briançó i Carles Arquimbau crematorio. Altres estades a Madrid i en altres indrets de la península he participat en algunes produccions per la televisió. L'any 2010 vaig passar sis dies a la Ciutat de la Luz, rodant la sèrie Crematorio, de vuit capítols. Per alguns, la millor sèrie de producció espanyola, basada en la novel·la d'igual títol de Rafael Chirves. La tesi del relat va de la corrupció urbanística a Espanya. Una coincidència amb el mal tràngol de la història dels estudis. La Ciutat de la Luz va ser un complex d'estudis cinematogràfics construïts en un espai de 320.000 metres quadrats ubicats als afores d'Alacant en un indret de nom Aguamarca, epítet amb un cert toc de premonitori es va inaugurar el 2005 per deixar de ser operatiu el 2014, després de funcionar set anys, més dos de litigi, abans del seu tancament definitiu. El motiu? Desviament de pressupost i malversació. Això va ocórrer durant el govern de Zaplana al capdavant de la Generalitat. En aquest període de set anys operatius, entre sèries i pel·lícules, s'hi van rodar fins a 63 produccions, algunes d'elles de prestigi o, si més no, d'èxit en la seva explotació comercial. Demostra El síndrome de Swetson, La dama boba, Teresa el cuerpo de Cristo, Astèrix, El gran Vázquez, Entre dos reinos, El capitán trueno, L'Hermandat, No Habrá Paz para los Malvados, Crematorio, Lo Imposible i la que fou l'última, 15 años y un día. Una altra premonició? Pel que fa a Crematorio, jo vaig formar part d'un extens repartiment. N'anomeno alguns altres membres. Pepe Sancho, Alicia Borrachero, Pau Durà... Montserrat Carulla i Pep Tossar. L'experiència d'aquells sis dies va ser magnífica. Rigor en la producció. La direcció de Jorge Sánchez Cabezudo, clara, concreta i lúcida. I el tracte personal immillorable. En conservo un bon record. Cuéntame y crónica político-social. Cuéntame, la mítica sèrie de televisió espanyola. Vaig formar-ne part d'una trama que em va ocupar dos anys i mig, amb un llevall, de vegades per un parell de sessions, d'altres per a quatre i alguna estada d'una setmana, els anys 2014, 2015 i 2016. Va ser en aquestes estades a Madrid, arran de Cuéntame, que un grup de tècnics joves i també un dels directors de la sèrie es van interessar per la situació político social de Catalunya. Patàvem la xerrada en les pauses o fent una cervesa abans de sopar. No en tenien aquest entestament nostre amb el català, ni per què una part important de catalans vol marxar d'Espanya. No judicaven, simplement volien entendre conversàvem sobre el tema sempre sense acritut. No sabien, per exemple, que de veritat el català havia estat perseguit. I quan els hi explicava que a la meva generació varen fer tot l'ensenyament en castellà perquè el català estava prohibit, es mostraven incrèduls. Creien que exagerava. No és que estigueu desinformats, els hi deia, és pitjor, la informació que vosaltres rebeu és esbiaixada i contaminada. Amb quins mitjans us informeu? L'ABC, el Mundo, el País i la Razón, que practiquen una informació tendenciosa. Amb les cadenes de televisió d'àmbit estatal passa exactament el mateix com quan en una manifestació d'un 11 de setembre en què hi hagin participat un milió i mig de manifestants específics i sense cap mena d'atenció, ells en diuen 200.000 i amb aldarulls. No expliquen el que passa. Narren el que ells voldrien que hagués succeït. Les seves cròniques obeeixen a un relat fictici, pervers, Intentava fer-los veure amb quin grau d'intoxicació informativa vivia en el cas Catalunya. A les nits, quan aterrava l’hotel després de gravar i havent sopat, em posava la tele, primer les notícies i han acabat la tertúlia del 24 hores. Sovint el tema que comentaven era únic, el problema català, i és clar, tots estaven d’acord no hi havia pluralitat. Era un aquelarre contra els catalans. A Catalunya, els hi posava, per exemple, a TV3 les tertúlies són plurals. Sempre hi ha un o més contrapunts representants d'opcions allunyades del sentit d'una important part dels catalans. Sempre m'he preguntat per què les televisions autonòmiques de l'Estat no es poden veure en tot el territori, no jugaria a favor de la unitat d'Espanya que tan preconitzen que tothom pogués veure totes les cadenes? O és que precisament tenen por de la diversitat? Ho ignoren tot sobre Catalunya. No saben o no volen saber que Catalunya és una nació que ve del segle XI, que ha estat històricament perseguida i amb la llengua pròpia menyspreada no coneixen ni un borrall de la nostra història. No entenen que el catalanisme per molts és un sentiment i que per d'altres ve motivat per un descensís vers l'estat espanyol que ha menyspreat sistemàticament els catalans. D'episodis i exemples en la història, n'hi ha un munt. M'havien arribat a fer preguntes insòlites, com per exemple «És verdad que a los niños en la escuela si piden para ir al lavabo en castellano, ¿dejan que se meen encima? Jo, amb els pèls de punta, ho desmentia amb una mandra horrorosa. No sabien que a Catalunya es pot viure a les 24 hores del dia en castellà, però no en català. I els hi remarcava que l'enuig del moviment independentista vers l'Espanya política no és en absolut contra els espanyols ciutadans, no contra la gent del carrer. El moviment independentista de Catalunya vol Espanya com el millor veí possible. I en aquest caminar per la vida que m'ha dut a visitar diferents indrets d'Espanya, he de dir que, hagi sigut per feina o per plaer, sempre m'he sentit ben tractat i allà on he treballat han estat contents del meu tarannà i he gaudit de convivències plaents. Escudelles hispàniques Crònica gastronòmica La meva parella i jo som uns fans de la nostrada escudella i cardolla. Recorrent la península, sobretot quan és tardor o hivern, hem tingut ocasió de valorar i tastar la riquesa gastronòmica de diferents ciutats i pobles d'Espanya. Allà on anem a parar, moldem per tastar-ne la variant del llogaret o regió. Heus aquí la nostra experiència en forma de llista dels plats i els ingredients que els conformen, enumerats respectant l'idioma d'origen. A Astúries en diuen pote, i el plat porta faves. Berza, patata, chorizo, morcilla, lacón y costilla de cerdo. A Madrid, cocido madrileño. Garbanzos, morcilla, tocino, hueso de la rodilla, chorizo, fideos, gallina, patata y zanahoria. A la baldarán, olla aranesa. Gría, por, ors, cuesia, butifarra, crua y nera. all, ceba, caulet, porro, àpit, trua, carota, mongeta, arròs i fideus. A València, putxero valencià, carpicada, pinyons, mantega, julivert, all, parra mullat, ou i col. A los serranos, València, olla xurra, Creïlles, tomata, os de pernil, botifarra, porc, mongeta i col. A les Balears, olla podrida, moltó, xorissó, col, comí, safrà, gallina, pernil, cansalada, all, pa ratllat i cigrons. A Burgos, olla podrida, alúbies, morcilla, costilla, chorizo, panceta, Cebolla, puerro, pata de cerdo, oreja, zanahoria, pimiento, huevo, pan rallado, tocino y ajo. A Murcia, olla gitana o cocido murciano. Garbanzos, bajocas, calabaza, pera, tomate, patata y cebolla. Andalucía, puchero andaluz. Garbanzos, pollo, costilla de cerdo, ternera, hueso de jamón, patata zanahoria, nabo, apio y porro. a Cádiz y jerez de la frontera, berzo gitano, cebolla, ajo, patata comino, pimentón, jarrete de ternera, magro de cerdo, tocino, chorizo y morcilla. Lalín, Galicia, cocido de lalín. Repollo, unto, costilla, rabo de cerdo, lacón, garbanzos, chorizo, panceta, huesos, pata de cerdo, patatas ternera, gallina y grelo. A Galicia, cocido gallego. Porco, garbanzos, chorizo, patata, grelos y lacón, costilla, galiña, tenreira, repolo, barro y cachucha. A liévana, Cantabria, cocido lebaniego, garbanzos, zancarrón, costilla, tocino, chorizo, morcilla, jamón, repollo, fideos y pan. A Cantabria, cocido montañés, alubia blanca, morcilla, berza, patata y nabo, costilla, oreja, panceta, ajo y pimentón. I a Mallorca, fava parada. Fava, botifarró, llonganissa, salsa tomàtiga, ceba, pastanagó i fideus. Voltant per Europa. Itàlia. Artemisia Sánchez. L'any 2006 vaig treballar en dues ocasions a Itàlia, per la RAI i en coproducció amb el ICC. Institut del Cinema Català i TV3. La primera va ser en una minissèrie de dos capítols. Les dues produccions van ser concebudes per emetre-les, com és lògic, per la RAI i per TV3. Així va ser en el cas d'Artemisia Sánchez. L'acció, inspirada en una història real, transcorre en la població de Seminara municipi de la regió de Calàbria i amb el conreu de l'oli de fons. L'any 1763, a Seminara, dos nens, la petita marquesa Artemisia Sánchez i el comte Angelo Falvetti es juren amor etern. Els espera, però, un destí amarg. El pare d'Àngelo és assassinat davant dels seus ulls i es veu obligat a abandonar Seminara. 20 anys després, Artemisia ha esdevingut una dona forta i valenta, obligada a defensar els seus conreus en una calàbria dominada pel latifundisme i l'arrogància dels potentats. Àngelo torna a ser ordenat sacerdot. Però aquella passió, mai no apagada, el sacseja novament. La història està servida. La representació catalana anava a càrrec de Montserrat Salvador, Pep Torrents, en Pau Descansi, Carlot Olzina i jo en el paper del jutge Carreri. Podeu buscar al Google Artemisia Sánchez per veure la bona factura del producte. Interpretant el jutge Carreri, em va tocar rodar la següent escena camí de Roma per la celebració d'un judici que implica els dos amants i acompanyat d'un altre magistrat, parem en una taverna de carretera per sopar. Se suposa que són les vuit del capvespre i tot repassant el cas que ens ocupa amb el funcionari que m'acompanya, ens servien un potatge italià, una mena d'escudella a base de mongetes, xoriço, botifarra i més porc, molt de porc era un primer pla i no podia simular que menjava. Va ser molt dur. Eren les cinc de la matinada. Sempre m'han fet molta mandra les escenes de menjar, sobretot si és a deshora. Vàrem rodar a Roma i a Matera. És aquest un poble d'una bellesa singular que recomano. Té un barri prehistòric, troglodita per ser més exactes, els habitatges són cases, cavernes, excavades en la mateixa roca. És com un pessebre a mida natural. Aquest barri de Matera, el 1993, fou declarat Patrimoni de la Humanitat per la UNESCO. I en guany, el 2019, Matera és la capital europea de la cultura. Piccolo Padre altra cop a Itàlia per segona vegada en el mateix any. També per una sèrie, no recordo de quants capítols, coproducció de la RAI i TV3, i també a través de l'ICC. Vam rodar tant a Roma com a Barcelona. Va resultar ser un rodatge amb certes peculiaritats. A Roma, les dues primeres singularitats es van donar el primer dia un cop aterrat a l'aeroport de Roma Fiumicino Leonardo da Vinci i Finito de Recolto de l'Autista en arribar a la seu de la producció. Primer, el pas per vestuari, perruqueria, ungles, etc. I a continuació, una revisió mèdica prou exhaustiva. Això, aquí a Ca Nostra, no m'ha passat mai. Perdó, excepte el nacional. I atenció. Tot seguit, un responsable de la producció em reuneix en una cambra discreta, ell i jo sols, i m'escampa sobre la taula un feix de bitllets de 100 i 500 euros i em diu «Conta questo». Em pagaven, i en metàl·lic, les sis sessions a l'avançada. No m'ho creia. Vaig patir durant tot el rodatge. La caixa forta de l'apartament on m'instal·lava estava espatllada i el conserge no m'ho va resoldre ni em va apuntar cap alternativa. Tampoc vaig poder recórrer a un banc. A l'hora de la convocatòria, al matí, els bancs no eren oberts i en arribar a l'hotel apartament, després de la sessió de rodatge, estaven tancats. Amarat d'incertesa, cada nit canviava els diners de lloc. Avui a la butxaca interior de la maleta, L'endemà, a sota el matalàs, mai no venien a fer-me el llit. Inclús una nit vaig arribar a dormir amb els euros sota el coixí. Sortosament, sense cap entrebanc, els euros van viatjar amb mi en el retorn a Barcelona. Abans de servir-vos la tercera peculiaritat de la producció, una anècdota. El rodatge era en italià. Protagonitzava la sèrie un tal Bruno Fangi, en pau descansi, que era com el Paco Martínez Soria del nostre país veí. Jo interpretava un pintor català de l'Inià que viatjava a Roma per convertir-me en el seu gendre en casar-me, ves on, amb la seva filla. Queda clar. El meu text també era en italià. Jo no el parlo l'italià, però la meva parella, que m'ajuda sempre a passar lletra, sí que parla uns quants idiomes entre ells, oh la la, l'italià. Doncs resulta que em vaig aprendre el text, amb l'ajuda de la Marta, fins a assolir un nivell de l'idioma prou notable. Jo, satisfet de mi mateix. En arribar el primer dia de rodatge, quan em toca, començo a exhibir la meva dicció, to i musicalitat del meu italià après. I és aquí quan el director, un home bastant nerviós, es va esverar, perquè ell, el que volia per al meu personatge, era un català que parlaria italià però em deix català, per donar-li al personatge una nota de color. Ho vaig intentar, però no me'n vaig sortir. Al final, ell es va rendir i vaig acabar fent el meu personatge tal com el portava de casa, és a dir, amb el meu pulcre endreçat i polititalià. I ara sí, la tercera peculiaritat. Això que ve ara va de flamenc. Recordeu que era una producció de la Rai amb TV3. Aquesta seqüència que explicaré es rodava a Barcelona. Es tractava d'una segona festa de Casori. La primera amb la família italiana es va rodar a Roma. Per celebrar el succés amb els familiars del meu personatge. Aquí, el director es va mostrar creatiu i s'inventà, fora de guió, un festival flamenc. Davant la meva incredulitat i estupor, va aparèixer al vell mig de la pista de ball una bailaora guarnida amb vestit de pics vermells i farbalans ballant una sevillana. I nosaltres corejant. Olé, olé! Bé, nosaltres no. Jo no vaig badar boca. De fet, no podia. Estupafacte i atordit com estava, barrinant. Quan TV3 vegi això... En acabada la gloriosa seqüència, em vaig adreçar al director. Intentava fer-li veure el despropòsit que significava guarnir, amb el respectat i admirat bon flamenc, una festa de casori a Barcelona entre un català i una italiana. «Questo non è vero qui», li vaig dir ni cas. La mecànica de la coproducció funcionava de la següent manera. Prèviament, tant Rai com TV3 havien consensuat l'argument, diferents trames i texts, i un cop encetat el rodatge cada setmana, Producció Rai enviava a Producció TV3 el material rodat pel seu vistiplau. La seqüència flamenca va ser motiu de discòrdia, la RAI es va entestar en conservar-la. Com a resultat, la sèrie mai no es va emetre per TV3, que es va retirar de la coproducció. Ginebra. Lo más importante de la vida es no haber muerto. L'any 2008 vaig rodar una pel·lícula a Ginebra amb aquest títol tan barroc. Tres direccions. Sí, ho dic bé tres directors, un català, un estremeny i un suís, i no és un acudit. El català es cuidava de les interpretacions, l'estremeny de les seqüències amb molta gent i el suís, que també era el càmera, feia i desfeia el seu criteri. Curiosament, mai no hi va haver diferències ni discussions entre ells en tot el rodatge. L'argument era un xic enrebaçat i se'n fa difícil de sintetitzar-lo. Es va rodar entre Barcelona i Ginebra, i la productora era suïssa. Jo només vaig rodar a Ginebra. Ginebra és una ciutat univers. En acollir la seu de les Nacions Unides hi troba gent de totes les nacionalitats. Em vaig interessar per l'origen de la Ginebra, data del segle XVII i la primera matèria n'és el ginebre, un arbust que en destil·lar-lo se n'obté un espirituós d'alta graduació. En principi s'utilitzava en medicina fins que va degenerar i gràcies al també descobriment de l'aigua tònica va néixer, pel bé de la humanitat, el mai prou ben ponderat gintònic. Pel que fa a la pel·lícula, poca història, ens deien que Suïssa va tenir prou bona acollida. A Barcelona, una setmaneta al desaparegut cinema Alexandre. I punt. N'hi ha tantes de pel·lícules que tenen poc recorregut o que ni tan sols s'arriben a estrenar. L'estada a Ginebra va ser plaent i divertida. Estàvem allotjats en una torre, als afores de la ciutat, rodejats de verd per arreu. Érem l'Emilio Gutiérrez Cava, la Mercè Montalà, jo i uns quants més. Per interpretar un afinador de pianos, el meu rol, vaig fer un curset accelerat en un taller de reparació de pianos de la Vila de Gràcia. El dia passó i jo ens varen fer amics. Budapest, Apple L'any 2017 vaig rodar a Budapest un espot per Apple. Gran pressupost. En total, vuit dies d'estada. El director era canadenc, l'ajudant de direcció i el càmera, nord-americans, i de tècnics n'hi havia de tots els colors. Literalment. Sis dies de rodatge amb jornades de deu hores. Únic actor. No em vaig cansar. M'ho vaig passar molt bé. Em van mimar molt. Tenia un coach que no em deixava de petja i, a més, estava allotjat al millor hotel de la ciutat. A sobre, vaig poder gaudir d'un dia i mig per mi, alliberat del rodatge, per fer turisme. Hongria, amb Budapest com a capital, és un país que no arriba als dos milions d'habitants. A dia d'avui, 2019, està governada en règim autoritari per l'autòcrata Víctor Orbán. Molta gent es queixa de la seva política i de la pseudodemocràcia en què viu el país. La gènesi de Budapest es deu a la unificació l'any 1873 de tres ciutats: Obuda, Buda i Pest. La perla de la ciutat és, sens dubte, el riu Danubi que al llarg dels seus quasi 3.000 quilòmetres i passant per 10 països, parteix en dos la ciutat en el seu pas pel vell mig de Budapest. La foto més turística que podeu fer és la del Parlament, edifici preciós, reflectit en el Danubi. L'escriptor italià i germanista Claudio Magris va escriure en el seu llibre El Danubi, obra mestra que us recomano, Budapest, la ciutat més bonica del Danubi. Budapest és una ciutat amable. Els seus habitants s'esforcen per ajudar en el deambular del turista despistat, malgrat que quasi ningú parla anglès. I és barata. Pot sopar per 10 euros, i l'hotel on jo m'estava, el Continental Hotel Budapest, de 5 estrelles, costava 185 euros la nit. Ah, i podies esmorzar ostres amb cava. Jo ho vaig fer. Altres joies de la ciutat són l'Holocaust Memorial Center, el Mercat Central, l'espectacular plaça dels Herois i també el Pont de les Cadenes. I un munt d'esglesioles. La tarda del darrer dia de rodatge, lliure, tenia avió per tornar a casa l'endemà, Passejant sense rumb fix, vaig topar amb una basílica. Des del carrer Estant es podia sentir el so d'un cant. Vaig entrar-hi, i quina xamba en trobar-me una coral interpretant la cantata profana de Bela Bartók, el gran músic nacional per excel·lència d'Hongria. Cantaven i afinaven que era un goig, un vertader regal pel meu darrer dia d'estar a de Budapest. pensió d'estat o estafa d'estat. Imagineu-vos un contribuent que després de 58 anys d'història laboral, en arribar a l'edat bàsicament estipulada en 65 anys, tramita la jubilació, per la qual cosa li queda una pensió de X euros. Perdoneu, abans de continuar, una premissa que no percebuda no valgui la pena d'abocar. Les pensions es paguen gràcies a l'impost sobre el rendiment del treball personal, l'IRTP. Queda clar. La definició ja ho diu que és un impost just i necessari, que se li descompta de la nòmina al treballador. Però, perquè encara quedi més clar, cal dir que es tracta de la prestació del contribuïdor a les arques de l'Estat per tal de fer front a les pensions que hauran de cobrar quan pertoqui els jubilats. Ell inclòs, és clar. Llavors, és lícit preguntar-se és pertinent que aquest jubilat, quan cobri la pensió que s'haurà guanyat gràcies a l'IRTP pagat durant tota la seva vida laboral, se li descompti, altra vegada, l'IRTP? No és una redundància? No és un accés? imaginem més coses. Imaginem que aquest contribuïdor, home o dona, és actor o actriu i decideix continuar en actiu. Doncs passa que quan aquest contribuïdor treballa, està jubilat, se li descompta de la pensió l'equivalent als dies treballats. Això es podria considerar correcte. Si treballes tot i jubilat, figura que per uns dies deixes de tenir la condició de jubilat. Però l'IRTP d'aquestes nòmines que vas afegint a la caixa de la Seguretat Social un cop jubilat, no seria raonable que comportés una revisió de la pensió a l'alça d'acord amb la nova història laboral? Són preguntes que a dia d'avui no tenen resposta. De jubilat activat a jubilat activat frustrat. Cursos és ben cert que l'escena catalana ha donat molts bons intèrprets provenents del teatre amateur, que no s'han format a l'Institut del Teatre. Però jo em sentia mancat de tècnica en el camp de la interpretació. És per això que de seguida em vaig abocar a fer cursos de formació, que tant l'Associació d'Actors com a ISGE proposen al nostre col·lectiu. Em vaig fer uns quants, quasi 30, i de quasi tots em vaig aprendre alguna cosa, ni que fos una, que pot semblar poc, però jo crec que ja és molt. Un breu resum. El primer curs que vaig fer va ser amb en Ferran Renyer sobre el GAC. Soc un fan dels GACs, formen part del meu dia a dia. Inclús penso que la vida mateixa està farcida de GACs. Entenent com a GAC, allò que et fa la vida més agradable. A mi m'agrada el gag irònic, de vegades mordàs, però compte, que aquests en ocasions poden fer mal. Amb el Ferran tractàvem el gag més blanc, el gag de pallasso. Amb ell vaig aprendre, d'entre altres coses, la mesura en la repetició d'un gag, no més de tres vegades, però tampoc menys, per tal de provocar reacció. És cert, és d'aquelles coses que la saps sense ser-ne conscient, i quan n'ets conscient, ho entens. En aquest curs vaig gaudir del regal de conèixer a dos integrants de Volras, els dos Joans. Un dia, crec que era un dissabte, Volras tenia un bolo a Andorra, a la nit. Per tant, van abandonar la classe abans d'hora. Doncs bé, amb la Marisol i l'Elisenda, en acabar la classe com que aquell parell de joans ens queien molt bé, varen decidir, dit i fet, de pujar a Andorra a veure'ls. Una sorpresa, i a fe que ho va ser. Vàrem gaudir de la funció, el teatre ple a vessar, i en acabat vàrem sopar plegats, entranyable. Jo no ho he oblidat. També vaig fer un curs amb l'Alicia Sánchez, vinguda de Madrid. Interpretación en verso castellano, es deia. Una aproximació a la literatura espanyola molt interessant, sobretot amb dramaturgs com Pérez Galdós, Unamuno, Vallinclan, que juntament amb Lope de Vega i Calderón de la Barca del Siglo d'Oro de són els que més vaig fruir. Ritme i elocució a la poesia a càrrec de Salvador Oliva va ser un curs molt instructiu. La locució és l'art d'articular els sons. Vàrem treballar de Shakespeare a foix, passant per Machado i Carné. Amb Carlo Bosso, curs de comèdia de l'art. Per mi un desastre. Amb en Bosso ens sabia un munt, era un bon pedagog. Però jo no estic dotat per aquesta disciplina de les màscares ni per al llenguatge corporal grandiloquent això sí. Vaig coincidir amb el Quimet Pla. Ell sí que n'està dotat. I vàrem riure molt. De la veu al text, a càrrec de Coralina Colom. Què dir de la Coralina, un encant, un pou de saviesa que a més destila dolçó? Vàrem treballar de manera molt lúdica molts poetes catalans. Ens va ensenyar, i és la millor lliçó que vaig aprendre, el ritme, la cadència. Com a fi de curs, la Coralina ens va convidar a escollir un poema preferit per llegir-lo aplicant tot el que havíem treballat o, qui s'atrevís, a llegir-ne un de collita pròpia, escrit pel moment. Agosarat com sóc, vaig escriure i llegir això. No diguis que m'estimes. No diguis que m'estimes. Mira'm quieta amb la boca closa i acompanya'm quan camino no diguis que m'estimes. Agafa'm la mà quan dormo i quan la tarda plan i trista també. No diguis que m'estimes. Llegim junts el mateix poema i bevem de la mateixa copa per tal que l'embriac sigui comunió. No diguis que m'estimes. Baixa el pou de les meves pregàries, endevina'm, i els meus dits faran festa amb el teu delè. No diguis que m'estimes, no ho diguis. Menja els fruits que jo cullo i et deixaré un pètal de rosa entre el pa i la mantega i un altre a la copa i un altre en el teu ventre i un altre i un altre. Treballant junts. Working together. Un curs adreçat a guionistes, actors i directors a càrrec de Bob McAntrio. Tots drets. Un gurú. Vaig aprendre una cosa cap dalt per la interpretació. La naturalitat allò de menys és més. Premissa, bagatge, que des d'aleshores sempre tinc present. Boris Rottenstein, en guàrdia. Al curs L'art de viure a l'escenari vàrem treballar el text, la situació i la circumstància, però sobretot vàrem fer psicoanàlisi, especialitat de la casa. Taller d'interpretació a càrrec d'Anatoli Basiliev. Un mestre. Molt bon record. Ens vàrem acostar a Chekhov. Només Chekhov. L'or dels cirerers, segons ell no pas la millor obra de l'autor rus, però de la que vàrem treure tot el suc possible de la mà del mestre. Taller d'entrenament actoral a càrrec de Javier Dalte. I jo hi afegeixo esbojarrat perquè és la millor manera de definir aquest curs amb el que ens va castigar el director argentí. En un exercici de persecució, insòlid, ratllant la violència, em vaig trencar el canell. No en parlem més. Més tard em vaig fer un altre que va ser una pura delícia. El text, veu, dicció i interpretació amb Salvador Oliva i Coralina Colom junts ens van ensenyar a dir, a modular la veu, a entrenar una bona dicció i a interpretar en el sentit més estricte del verb. Dos mestres. Epíleg. Banda sonora. Aquest llibre ha estat escrit amb la companyia de Sota l'estela del jazz, Paulo Conte. Take 5, David Brubeck. Concierto de Aranjuez, Jim Hall. Les quatre estacions, Vivaldi. La novena sinfonia, Beethoven. La consagració de la primavera, Stravinsky. Serrat, Machado. Els planetes, Holst, Adagieto, sinfonia número 5, Mahler. Lluís Llach, Sinatra, Ella Frigerald. Nina Simón. Cites filosòfiques Em ve de gust transmetre aquest reguitzell de cites filosòfiques que m'acompanyen de temps i que procuro tenir en compte en el meu dia a dia. L'única eternitat creïble i a l'abast és la vida quotidiana. Jesús Moncada La felicitat depèn més de com vivim les coses que de les coses que vivim la pitjor ruïna és perdre la il·lusió. Els ous no han de ballar amb les pedres. Sobreviure és viure. Josep Maria Esquirol En un tres i no res, passem d'embrions incerts a calaveres atònites. Jesús Moncada La vida és alternança. Arquíloc els camperols diuen que no són feliços perquè no saben que són feliços. Ciceró. El dubte és un matís de la intel·ligència. Michel de Montaigne. No podem ser del tot objectius perquè no som objectes, sinó subjectes. Ahir és història, avui un regal, demà una emoció, una oportunitat l'anunciada resurrecció dels humans no ve del paurós estrèpit de trompetes i clarins, sinó del simple cant matutí d'un gall. No crec en Déu, però el trobo a faltar. Julián Barnes El teatre no és veritat ni mentida. És teatre. Esperem que hagis gaudit de Faig d'actor, de Carles Arquimbau. Copyright del text, Carles Arquimbau, 2019. Copyright del pròleg, Carme Sansa, 2019. Copyright de la presentació, Araceli Bruc, 2019. Copyright de la producció, Fundació Aisge, 2019. Publicat en audiollibre l'any 2019. Tots els drets reservats. Enregistrat a Mute.